Algú l'ha trucat eh, uh, o algú ha parlat amb vostè des de des d'Espanya, des de l'Estat, des de Madrid, per negociar? A veure, jo, jo he rebut eh, uh, visitants eh, uh, en persona. Visitants? Eh? Sí. Més d'una vegada. Quin eh, uh, tipus de visitants? Persones, diguem-ne, persones del PSOE. Del PSOE? Uh, sí, persones del PSOE. Aquí? A uh, la Casa de la República no, al Parlament Europeu i no una vegada. Ells sempre, en... abans dels indults, durant els indults i després dels indults, eh? la, la, la seva proposta sempre és la mateixa. Que jo els he dit la resposta que dic en privat i que dic en públic. No és la meva situació la que arreglarà el conflicte. No cal que em vingueu a presentar solucions felices, que m'entregui i que ja em fareu un indult i que ja em tractareu bé. No busco això. No, no, això no arregla res. O sigui, la proposta que li han fet, president, és entregar-se passar un temps a la presó i fer un indult. Sí, això era raonable que ho presonessin, perquè ho, ho anaven a fer amb els presos polítics, i per tant era creïble que ho fessin. Però jo no estic disposat a això, jo no busco un indult. No, ja ho sé, que ara jo, si hagués acceptat això, estaria segurament al carrer. I estaria a Girona, i estaria... Però no he anat a l'exili a fer això. I li vaig dir en públic, i li he dit en privat a tothom, no busco solucions felices per mi. La, solu la millor solució feliç és l'acord és un acord d'aquest conflicte. Si com a conseqüència d'aquest acord polític, podem tornar fantàstic.